per mi ser conductora és demostrar-me valentia, tenir confiança en mi. Me llena, me siento bien, me siento realizada. Veía una chica que había, me acuerdo, en aquella empresa donde entré y iba conduciendo y me llamó la atención. Y como a mí me gustaba conducir, que ella tenía el carnet de coche, dije, ¿por qué no me puedo sacar el carnet de bus? Sempre m'ha agradat molt conduir, des de petita ja, que sempre tot el que tingués rodes ja m'agradava. I a més, treballant com a monitora també d'autocars i tal, els companys sempre m'ho deien, no? De, pues, ostres, amb el que t'agrada conduir, per què no te'l treu, no? I suposo que això, bueno, és un ronron que sempre diu sí, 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 i al final acabes i sí, sí, m'ho vaig treure. Aquest mes dona la casualitat que estic fent el mateix servei cada dia. Llavors ja arriba un moment que, clar, veus les mateixes cares i coneixes a la gent així i ja vas parlar, ai, hola nena, què tal, voy ayer, no sé què. També li crees més confiança. Aun haciendo siempre la misma línea y el mismo recorrido, no siempre te encuentras lo mismo. Has d'estar sempre com una mica en alerta, no? Previsió, no, no només el que tens aquí. Tu has d'anar visualitzant el que hi ha tres carrers, millor, més endavant. He conegut moltes coses que ni sabia que ni existien ni carrers ni barris. Ni... Llavors això també em crida molt l'atenció i m'agrada. Ha habido mucho cambio. Yo cuando empecé entrabas a la cochera y todo eran hombres lo que habían. Somos muchísimas más mujeres. Son moltes noies, yo la veritat és que i cada cop veig més i és guai. Te ayudas y entran nuevas y ves que te preguntan y tal, te quedas allí con ellas, les explicas, no hay problema. Yo aconsejaría a toda aquella mujer que quisiera empezar en esta profesión, que no se lo pensara dos veces. Si t'agrada conduir, el tracte amb la gent, el sentir-te tu satisfet amb tu mateix per poder ajudar, jo crec que sí que és un dels treballs més ideals. Yo quiero seguir en esta faena hasta, eso es, hasta, bueno, hasta que me lo permita o me llegue mi edad de jubilación. M'agrada molt la sensació de satisfacció que me'n vaig cada dia d'haver ajudat a la gent. Sentir-te satisfeta m'omple molt.